Estem davant de la Chartres, un edifici ben conegut de Tarragona. Li diem la Chartres perquè durant uns quants anys va ser una cartoixa, realment hi havia uns monjos cartoixans. Això va ser perquè l'any 1905 van ser expulsats de la seva cartoixa de Grenoble i llavors van tenir la gran sort que el seu amic i compatriota Müller, que tenia una gran fàbrica a Tarragona, es va poder acollir. Els cartoixans no només venen a fabricar el Chartres, sinó que, a més, fan una cartoixa. Això vol dir que aquest edifici té un seguit d'històries amagades. Avui n'explicarem una, però en té diverses. Per exemple, aquí damunt veiem el símbol de l'ordre. Stat Crux Voltimum Orbis, que vol dir la creu s'està estàtica mentre el món dona toms. Vol dir que ells, els cartoixans, estaven quiets i tranquils perquè eren savis i creien amb la creu que els salvaria tot mal. Vivien cada un amb una cel·la. Fixeu-vos aquí dalt, ens apareixen aquestes xemeneies, no són de la fàbrica del Chartres. Aquestes xemeneies són de les cel·les que cada monjo tenia amb la seva pròpia xemeneia. Els cartoixans van vindre a Tarragona perquè els va acollir el seu compatriota Müller, però realment ja hi havien tingut una relació. I és que, en una època llunyana, a l'edat mitja, aproximadament al 1150, es va fundar una cartoixa a escala d'ell. Per tant, els cartoixans que van vindre a Tarragona tenien ja una relació amb aquest territori. Escaladei, entre moltes altres peces, es va decorar molt bé, va arribar a ser una cartoixa importantíssima, va donar nom al priorat, perquè el prior d'Escaladei era el que controlava la comarca, i entre moltes altres coses s'hi va fer una gran Mare de Déu, una Mare de Déu que estava posada, i que ara torna a estar posada, a la façana principal de l'entrada del monestir. Els cartoixans, mentre ells feien la seva cartoixa a Tarragona, la cartoixa d'Escaladei s'estava pràcticament destruint del tot. No en quedava gairebé res. Però, en haver-se fet la desamortització, els propietaris eren gairebé tots de Tarragona o dels seus voltants. I aquests propietaris van ser els que van anar a veure els cartoixans i els van oferir d'anar a viure a la cartoixa del priorat. Els cartoixans van dir que a Tarragona ja estaven prou bé. Però llavors els van fer una segona oferta, que va ser la de dir, bé, ja que no voleu pujar, què us sembla si us portem la Mare de Déu, aquella de la façana, tan bonica, i que la tenim allà sola, trista i desprotegida, amb risc de que la malmetin? I això als cartoixans els hi va agradar més. Van dir, doncs sí, volem la Mare de Déu, ja ens la podeu portar. Una Mare de Déu que fa més de 2 metres, que pesa més de 2.000 quilos, una peça realment important. Ja som a l'any 1910. La Mare de Déu, amb un esforç titànic, perquè pensem que estem en una època que no existeixen les grues, ni molt menys el transport rodat com l'entenem ara, es baixa la Mare de Déu d'Escaladei a Tarragona. I es col·loca aquí, en aquest jardí. Aquest jardí està especialment dissenyat per posar-hi la Mare de Déu. Com veureu, hi ha una decoració, podríem dir, tardomodernista, molt pròpia de l'època, una decoració de jardí, una paret ornamentada amb pedres enganxades amb morter, de diferents colors que van fent formes, una decoració que no només la trobem amb una cartoixa singular com la de Tarragona, sinó que la podem trobar amb un mas de l'Oliva o del Camí de la Mina. És a dir, era una decoració que es feia servir molt, els paletes de l'època ho dominaven. Però aquí s'hi van lluir, Hi ha una gran palmera, a damunt de la palmera hi ha una fornícula buida ara, que és allà on estava instal·lada la Mare de Déu d'Escaladei. El jardí va quedar completament separat de la fàbrica. Està a un nivell bastant més elevat, es passa a través d'aquest passadís prou amagat. I era un lloc, jo crec que preferit, de repòs i d'oració dels cartoixans. Cartoixans que els agradava tant la soledat venien aquí, encara que la fàbrica estiguessin carregant uns carros amb un munt de xartres, ells estaven recollits, confortables. Però, per altra banda, de seguida la fàbrica va ser un lloc visitable. I, per exemple, tenim enregistrat l'any 20 una fotografia del segon Congrés de Turisme de Catalunya, que es fa a Tarragona, i totes les persones que han vingut a fer el congrés estan retratades aquí, en el Jardí de la Mare de Déu.
era una visita molt normal. És a dir, al dematí es feia el passeig arqueològic, es portava els convidats a dinar i a la tarda anaven a la Chartreuse i la visita s'acabava fent un tast de Chartreuse que tothom sortia molt content. La Cartoixa va desaparèixer abans de la guerra. Els temps van ser molt convulsos, els cartoixans van preocupar-se per la seva seguretat i van decidir marxar. Però la producció del Chartreuse va continuar fins l'any 1978. L'any 1978 la fàbrica es tanca definitivament. I a cap de molt poc temps, l'any 1981, la Generalitat, que començava a adquirir edificis per tenir patrimoni, adquireix la Chartreuse. Per això, a la porta principal hi podeu veure aquest rètol que diu Generalitat de Catalunya. Passaran molts anys fins que s'hi posi l'escola d'idiomes, però, mentrestant, el que fa la Generalitat és adquirir també la Cartoixa d'Escala d'Ell, és a dir, el lloc on històricament havien viscut els cartoixans i on hi havia hagut la Mare de Déu que va vindre a Tarragona. Ran això, ens va semblar que tornar a posar al seu lloc la Mare de Déu era una operació que es podia fer i, efectivament, l'any 1995, ja ha fet 25 anys, es va agafar la Mare de Déu que hi havia al jardí que acabem de veure i es va transportar fins a Escala d'Ell a la façana de l'antiga Cartoixa, on la podeu anar a veure perquè encara hi és. Va ser una operació que no va tenir gaire complicació, els mitjans que teníem no eren els que van tenir fa 100 anys endarrere, ho vam poder fer en un dia de treball i amb una gran satisfacció perquè vam pensar que havíem recuperat un lloc, una imatge, i li havíem retornat d'alguna manera la importància que havia tingut a la Cartoixa d'Escala d'Ell.